Què tal? Com esteu? Molt bon dimecres. Déu-n'hi-do quines tardes tempestuoses hem tingut per iniciar la setmana. Per exemple, han caigut 23 litres per metre quadrat a Beuda. Ruixats i tempestes molt irregulars. Ens deien que aquella calamarsa a Olot, per exemple, el dilluns a la tarda, però en canvi a les preses no queia ni una sola gota. Fenòmens de molt difícil concretar. Matins i migdies amb Santa Magdalena que van eclosionant aquestes nuvolades des del Pla de les Fonts, fotografia que ens capta en Melcior Badosa. Avui, jornada en què es poden produir ruixats i algunes tempestes, com sempre, Vall de Bianya, nord de Montagut i Oix i també l'Alta Garrotxa. Es poden estendre amb menys intensitat o probabilitat en altres zones adjacents. Què ha de passar de cara a les pròximes hores? Seguirem parlant de molta calor, molta xafogor, temperatures màximes que poden superar els 35 graus, especialment a la Baixa Garrotxa, i es repetiran les nuvolades de tarda que poden deixar alguna tempesta, ara veurem on. De moment al matí encara no. Al matí de sol, aprofitem-lo per fer activitats a l'aire lliure, començaran a créixer baix a les primeres nuvolades, que poden ser més evidents desenvolupades a les capçaleres de la Vall de Bianya i de l'Alta Garrotxa. Es poden anar estenent a mesura que avanci el matí a les zones una mica més baixes, al centre, oest, sud i Alta Garrotxa. La tarda es presenta una mica més insegura. No pas tempestes i pluges o ruixats generals que durin tota la tarda, però sí una tarda una mica irregular. Pot començar tronant a la Vall de Bianya, a Beget, tronades i gotellades o ruixats, xàfecs intermitents efímers que poden arribar fins a la Vall d'en Bas, fins a Riudaura, poden afectar Joanetes al Coll de Bracons, la Pinya, la Canya, també tronades a tota l'Alta Garrotxa, que poden deixar gotellades, ruixats dispersos, a Castellfollit de la Roca, Sant Joan les Fonts, a Begudà, a Argelaguer, a Tortellà, a la Mare de Déu del Món també nuclis convectius, es pot sentir tronada lluny a Beuda, Maià de Montcal, a Besalú, però especialment al terç nord de la comarca. El flux és del nord-oest a sud-est, per tant poden desplaçar-se lleugerament i pot ploure una mica, gotellades, a Olot, a les preses, a tota la plana central, a la zona volcànica de la Garrotxa. No arribaran aquests núvols pràcticament a les planes d'Hostoles. El dia es presenta força assolellat. És el municipi amb menys risc que pugui ploure, per tant, amb menys risc que arribin nuvolades més actives. Temperatures a la banda alta del termòmetre, màximes de 32 a 36 graus, acusada sensació de xafogor, sobretot a la Baixa Garrotxa, a la vall, al curs del riu Fluvià, a la vall de Mieres i a la vall de Llémena. A la resta de comarques de Girona, ruixats i tempestes a la tarda. Al Ripollès, que es poden desplaçar, ja hem dit, a l'Alta Garrotxa, Riudaura, poden arribar fins a la Serra Transversal, fins a Santa Magdalena, la zona del Bellmunt, la Serra de Milany, l'extrem nord-nord-est de la comarca d'Osona, tocant amb el Cabrerès i amb la zona de Bracons, Sant Andreu de la Bola. Nuclis convectius en aquest sector no seran generalitzats, es desfaran a mesura que avancin en sentit sud i alguns ruixats també es poden gestar a l'interior muntanyós de l'Alt Empordà. No se n'esperen de pluges a la Cerdanya, força sol a la Costa Brava, sobretot a la part meridional, i temperatures a la banda alta del termòmetre. Veiem l'avanç de pronòstic. Com divendres, esperem alguns ruixats de tarda, sobretot a l'oest. Temperatures en lleuger descens, però no tant com en principi pronosticàvem. El cap de setmana es presenta més càlid i amb menys possibilitat de precipitacions. Sortim a l'exterior i repassem aquest reguitzell de fotografies de ruixats i tempestes que han afectat, sobretot dilluns a la tarda. Dimarts a la tarda vam tenir algun ruixat i alguna tempesta més local. Tot i així, aquestes precipitacions han sigut fortes, hi havien alertes del Servei Meteorològic de Catalunya per intensitat d'acumulació de pluja, més de 20 litres en menys de 30 minuts, i també el pla Inuncat amb prealerta de protecció civil per aquesta vulnerabilitat que aquesta pluja pugui fer desbordar puntualment algun curs fluvial. Que en tinguem constància no ha passat, però sí que ha plogut amb intensitat, sobretot al centre, l'oest, a la Serra Transversal i especialment a l'Alta Garrotxa, i aquests núvols que des de lluny enfoquen a la comarca i que ens fan veure també aquesta inestabilitat d'aquest inici de la setmana. I ens acomiadem des de l'Albada al Portitxol de l'Escala. D'aquí Marredondo. Que vagi molt bé. Fins demà.